Que ha de venir un regiment a esmorzar. No, només la Carme. Per? T'has passat. Que no veus que la taula sembla l'aparador d'una pastisseria? Però ja ho cremarem al balneari aquest cap de setmana. Jo diria que en un balneari cremar, no es cremen gaires coses, a part de la targeta de crèdit. Ai, em ve tant de gust anar-hi. Fa temps que no veig tota la colla. A mi em fa una mica de cosa. El què? Aquesta excursió amb totes les teves amigues, no les conec gaire. Sí que les coneixes. No les he vist mai en calces i biquini. Per tant, no puc dir que les conegui en profunditat. Són molt maques i molt divertides. Maques i divertides com tu? Com jo, no en trobaràs gaires. Paz, no et facis enrere en l'últim moment que ens coneixem. Però què estàs dient? Per qui m'has pres? No, sempre apareix un imprevist de la ràdio en el moment menys oportú. No et fallaré. Ja és aquí. Hola, Carme. Quant temps. Passa, passa. Hola. Hola. Us coneixeu, oi? Vam coincidir un dia, oi? Un parell, però d'això ja fa molt de temps. Seu, seu. Vols un cafè? No, gràcies, ja he esmorzat. Ah, i no menjaràs res? Ni un croissanet? Dona, si insisteixes... No t'amoïnis que no t'obligarem a menjar si no et ve de gust. Ah, per cert, heu rebut la confirmació de la reserva del balneari? Nosaltres no, i això que he enviat un parell de mails, però no em contesten. Mira, volia parlar amb tu d'una coseta. Home, d'unes quantes cosetes, no? Perquè si hem d'organitzar tot el cap de setmana... A veure, no sé per on començar. Però que no hem quedat per parlar dels detalls del cap de setmana? M'escoltes? T'escolto, perdona. És que vaig una mica accelerada. Vaig ser jo la que et va posar en el xat. Ah, no ho sabia, moltes gràcies. Ho vaig fer amb la millor de les intencions, però la resta no s'ho ha pres gaire bé. El què? Que t'apuntis a la sortida. Però per què? Diuen que has estat molt temps desapareguda i et juro que jo les he intentat convèncer de que baixin del burro, però no hi ha hagut manera. M'estàs dient que estic vetada? Volien que et fes fora del xat directament, però jo m'he estimat més, doncs, venir i parlar-ho en persona. Oh, sincerament, no entenc res. Estan ofeses. Ah, ofeses. Només em faltava això. Dona, jo les entenc. La Remei va estar molt fotuda ahir i no la vas anar a veure. Això és lleig. No, hi vaig anar perquè no vaig poder, però li vaig enviar un missatge, o dos. No, a mi no cal que em donis explicacions. Però tu també has d'entendre que aquestes coses saben greu. A la Carlota se li va morir el germà. I ni un missatge. Això tampoc no ha caigut gaire bé. I no us heu plantejat que si he estat desapareguda potser és perquè he tingut problemes? A mi no em tallis el cap, que només sóc la missatgera. També és veritat que de vegades, doncs, tenir una parella nova fa que ens oblidem del món. Va, no diguis xorrades, que ja tenim una edat, eh? Escolta, que jo no t'he faltat el respecte. I saps, entre altres coses, per què he estat desapareguda? Perquè em van atracar i m'ho he passat molt malament. No, ja em sap greu, però nosaltres no ho sabíem. No, com ho heu de saber si no em truqueu mai? Mira, potser tu sí que en tens, però jo no tinc telepatia. La telepatia no ho sé, però el que sí que teniu és molta barra. Sou unes egoistes de merda. No cal posar-se així, no val la pena. No, tens raó, no val la pena. Que us ho passeu molt bé aquest cap de setmana. I si de cas, ja pots anar passant. Em sap molt greu que t'hagin atracat. Aquestes coses sempre són molt traumàtiques i deixen seqüeles. Fora de casa meva. Em sap greu. Si vols podem anar a un altre balneari tu i jo soles. Per mi com si s'ofeguen al jacuzzi. Perdó. Ei, hola, mare. Passa, que havíem quedat? És una visita improvisada, que molesto. No, endavant. Sabia que venies avui. Mira, acaba d'arribar, ara mateix.
I he comprat perdius amb cols de la Massens, que sé que t'agraden. M'encanten! Ui, t'has passat, no? No, per si voleu dinar, estan acabades de fer. Ai, ets un sol, Joana. Doncs mira, fantàstic, perquè jo no he tingut temps de cuinar avui, o sigui que... Jo tampoc no he dinat encara. Doncs dina amb nosaltres. Sí? No us faig anar malament? No, home, no, clar, si tenim una excusa i obrim un bon vi, dona. M'encanta ser la vostra excusa. No ens cal cap excusa, per primits. Què? Com van les coses a Madrid? Enfeinadíssima, però molt contenta. Està doblement contenta. Sí, per la feina i perquè m'han apujat els sous. Sí, però és que entre l'estar-me allà i l'anar i venir, gairebé no em sortien els números, M'encantaria venir a fer-te una visita. Quan vulguis. Un dia que també hi hagi l'Andreu. Que hi seràs aquest cap de setmana? No, aquest cap de setmana no, perquè la Pili treballa i no m'agrada anar-hi quan la Pili treballa, perquè si no em molesto. No em molesta. Doncs potser l'altre, i fem una mica de museus i tapetes. No, l'altre tampoc, no podrà ser. No? No, perquè anem a la Sierra, que ens han convidat uns amics de la Pili. Ja. I l'altre cap de setmana? Ai, no ho sé, mare, ja ho trobarem, no? És que... I tant. Si no, només faltaria. Sí, doncs va, què, dinem o no? Sí, va. M'ha semblat una mica estrany que no trobessin ni un cap de setmana que els hi anés bé. I tanta vida social tenen a Madrid. No t'ho agafis així, dona. Segur que no ho han fet amb mala intenció. No, esclar que no. Però és que em feia molta il·lusió anar-hi. Els hi has dit que et feia tanta il·lusió? No, però m'he fet molt pesada. Ho podien haver deduït. Deuen haver pensat que ho deies com de passada i no hi han donat més importància. Potser sí. Joana, jo hauria d'anar passant. Ves, no facis tard al sopar. Vols conuli? No, per què? Em sap greu que després del dia que has tingut t'hagis de quedar sola. Per què no t'apuntes a sopar amb nosaltres? No, què dius? Les meves amigues no són tan punyeteres com les teves. Bé, gràcies, però ja m'havia fet a la idea que em quedaria a casa. Segur? Segur. Tu mateixa. No sé si són tan punyeteres, però cada vegada que surto amb les teves col·legues acabo saturada. No és veritat. I tant que ho és. Que em saturen. Què vols que hi faci? Però per algun motiu en especial. Ai, mira, no estic d'humor. Passa tu bé el sopar i ens veiem després. Ara vull saber què et satura. Jo sóc pesada, però tu... Suposo que pots entendre que davant d'una cosa així no em quedi indiferent. Una cosa així? És que parles com si fos transcendent. Per mi ho és, m'importa el que pensis d'elles. Doncs mira, no suporto que es passin el dia criticant els homes. Ja està, ja ho he dit. Contenta? Ho dius de veritat? Em diràs que no són monotemàtiques. A mi no m'ho semblen. Doncs a mi sí. Són unes pesades. Doncs a mi m'encanten i me'n vaig a sopar amb elles. Que t'aprofiti.